Molt bones a tots i totes. Estic a Farrera. Hi ha unes vistes molt boniques. Hi ha dos companys. Jaqui, vine! Vine aquí! Faré... Jaqui, vine! Vine aquí, cony! Espera. Vine! Vine, Jaqui! Aneu tirant, ja vaig jo. Bueno, és que el Jaqui està empanat. Doncs mira, ara així millor. I aquí anem. Vine! Farrera, això és Farrera. Bueno, el que queda, no?, del poble. Bueno,